Tu perquè m'agrada el que fas. Només una cosa respecte al tema del feminisme i de més. No sé si a vosaltres, com a poetes homes, alguna vegada us han preguntat què et sembla estar en aquest festival pel fet de ser un poeta home? O com valores el fet de que sigueu tres homes en una taula parlant de qui sigui? A mi m'ha plegat moltes vegades, o sigui, i entenc que en un altre, encara tirant més enrere, encara es preguntava més. Per tant, clar, és complicat. D'altra banda, entenc també que la Virginia Woolf digui això de cap ésser humà hauria d'escriure des del seu sexe, segurament reivindicant, no vull que només em llegiu com a dona. Jo no estic aquí només com a dona. Ara, aquestes coses del feminisme i del masclisme, de vegades si les passes a un altre camp, en una altra àrea, també és una mica més fàcil d'entendre, no? Si la setmana passada al Barcelona Poesia vam convidar poetes negres, si a ells els hi dius que no han d'escriure des de la seva negritud o que no els has de llegir des de la seva negritud, potser et diuen, perdona, que sí, o sigui, que necessito, o sigui, que això també és un arma per mi i ho reivindico, no m'invisibilitzis des d'aquí. I alhora és, no em llegeixis només com si fos un escriptor negre, perquè també ho deien, és que nosaltres no podem escriure llibres que parlis sobre, que siguin una novel·la d'un western, perquè els editors i les editores ens diuen, no, això no, si em parles sobre la teva experiència migratòria, llavors sí que et publicarem. És a dir, és aquest joc constant, no?, i contradictori de la lectura i de la visibilització, però que... Jo, si em permets, per al·lusions. A veure, això passa, per exemple, amb els escriptors catalans i espanyols, que els confonen encara amb els espanyols, a l'hora de ser traduïts. És a dir, si no parles de toreros i manoles, no, de filosofia no en parlis, perquè els alemanys et diran de filosofia en parlo jo. Ja. Jo va ser una experiència curiosa, la primera vegada que vaig sortir fora, acabava de sortir la novel·la del Jesús Moncada, El camí de Sirra, saps que hi havia a la portada? Una plaça de toros i una senyora del Julio Romero de Torres amb la mantellina. Ja, ja. Aleshores, bueno, tota manera, ja acabo. La Virginia Woolf era una senyora de la primera cultura del món i de classe alta. És a dir, es podia permetre més luxes, que evidentment se'ls poden permetre els negres, o que segurament ens podem permetre aquí nosaltres. I clar, que totes les coses també s'han de posar una mica... Absolutament. Que l'ideal seria poder actuar com si les coses estiguessin bé, com si són normals. Encara no ho són. Encara no ho són. Abans d'acabar... Vaig anar picant pedra, no? Abans d'acabar, amb el teu recital, avui ha vingut la Núria i per primera vegada en aquesta sala no hem tingut ni calor ni fred perquè se li ha ocorregut obrir la finestra, cosa que durant tants anys d'utilitzar la veu d'escriptors a ningú se li ha ocorregut obrir la finestra aquella i l'altra. O sigui que ha estat una intervenció decisiva. He insistit que vingués i finalment ha vingut i mira, és important la seva. Començaré llegint una divisa que no és la típica. El que he fet és agafar dels poemes de llengua abolida i aniré llegint-ne també en el mateix ordre que estan publicats. Emmarco amb quatre fustes un pany de cel i el penjo a la paret. Jo tinc un nom i amb guix l'escric a sota. I sota el seu nom, doncs el de moltes i molts poetes que ens reconeixem i que reconeixem el deute, com per exemple jo mateixa. I és per això, també tenint en compte el títol de la taula, que pensava que podia ser una bona cosa demostrar la influència de la Marçal des de la millor manera que la puc demostrar, que és amb la meva pròpia poesia. Llavors aniré llegint uns quants poemes, com per exemple aquest requisit, que és com una mena de poètica, de divisa pròpia. Requisit. La sang que surt com canonada que rebenta. La sang que ataca els llençols blancs i ho fa amb violència. La sang que ve amb un crit que esquerda els òrgans. La sang que no es barreja amb la suor perquè és molt densa. La sang que surt a raig d'entre les cames de qui tot just comença. La sang de les dones que són ara mateix a l'hospital. La sang, aquesta sang,
els meus poemes. De una de les dels deutes amb la Marçal segurament és el gest, l'actitud que posa en dubte tot allò que hem heretat com a veritat inqüestionable. I això, clar, obre moltes portes i és realment molt important perquè de cop doncs, crec que entra un aire nou que tot ho remou. Llegiré alguns poemes de Bruixa de Dol que van en aquesta línia. De primer van foradar-me les orelles i de llavors ençà duc arracades. No prengueu aquest bosc per una alzina. O aquest homenatge a Pere IV. Em despullo de tot per esperar-te, dels alfabets que he après i de l'escorça. Tombo tinters i amb un gest sense trampes tallo un rodó al cap de tot esquema. I en aquesta voluntat, en aquest gest irreverent, llegiré aquí de voler qüestionar tot el que hem heretat, llegiré també un poema propi que es diu Dafne i que el que vol d'alguna manera és qüestionar l'herència de tot això que hem anat rebent. L'herència és el que hem anat rebent, ja m'enteneu. Dafne. Les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor, va dir inflat d'orgull Eros Apolo mentre tensava l'arc amb precisió. Mil anys va estar-se al fil de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres repetint el mite, sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no es condemna, que no és persecució l'amor, que això és violència? Evidentment, l'expressió del desig, d'un desig no normatiu i de l'amor és també quelcom que és fonamental en Marçal, i també la contundència, la sensualitat, les imatges i el vocabulari en què diu aquest amor. Escanyaré la bèstia que em mossega l'arrel i escopiré el verí que em malalteix la fulla. El verd del meu amor és un bosc que es despulla. Té la pell morta, encén fogalls a tomb de cel. Desabraça'm, que l'aire torni a tenir-me viva, lluny de l'ullal voràs que em clava la tenebra. Desabraça'm i a sang arrenca'm de la febre que duc la meva barca fins a la teva riba. Encerta'm de ple, llamp que signes l'enderroc. Desabraça'm de l'aigua, desabraça'm del foc, estella'm. Sigues ara el tall de la destral. Contra el corc que m'ensenya a viure amb la ferida parlo. Sóc l'arbre pres d'angoixa tardoral. Desabraça'm, o abraça'm sense retorn ni brida. No és aquest un dels poemes més heteronormatius, però sí. És el que més m'agrada. Però és que a mi aquest desabraça'm, o abraça'm sense retorn ni brida. M'agrada molt en aquesta línia un poema que es diu Teoria del caos, que quan vaig descobrir que els hi passava a les cabres quan els hi posen sal al davant, vaig escriure aquest poema. 100.000 cabres salvatges desafien un pendent escarpat, quasi impossible. Alienes al perill, baixen en grup i és evident que tenen pressa. Corren i s'esveren i saliven, han pressentit la sal enllà dels Alps. Admiro, surts de l'aigua, sé on van. Com vaig de temps? Tens 5 minuts encara. Va, doncs la identitat entesa com a contradicció, com a procés, com a obertura i en última instància com a alteritat, també crec que és una de les coses que hem après de la seva poesia,
que fins i tot, doncs, hi és en els poemes que parlen de la maternitat d'una manera molt diferent també a la que estàvem acostumades, és a dir, doncs, demostrant que no és gens complaent. Com si un tauró m'arrenqués una mà i tot seguit l'escoquís a la platja i ella mogués els dits per manaments estranys als de la meva voluntat i ja no obeís més el meu cervell, tal com el cap del gall decapitat obre i tanca la boca i el cos corre, esparverat, llunyà, sense retorn. Jo contemplava aquell bocí de mi esdevingut ja per sempre estranger i alhora imprès per sempre, a cor i a sang, en el desig cicatritzat i en l'ombra. De desglàs, el tema aquest de l'alteritat una altra vegada. Jo sóc l'altre, tu ets jo mateixa. Aquella part de mi que se'm revolta, que expulso lluny i em torna falta desig, feta desig, cant i paraula. Feta desig, cant i paraula, admiro. Jo sóc tu mateixa, no em reconec, sóc l'altre. En aquest, en la línia aquesta de l'alteritat i també com un poema que vaig escriure i que també doncs, té el nom d'un altre mite, en aquest cas el de Narcís. No va besar els seus propis llavis, sinó l'ocell que en aquell instant exacte sobrevolava la font de pedra blanca o el núvol que de sobte era tocar. Que diferents que seríem tu i jo si haguéssim sabut veure el seu desig i llegir el mite en altres termes. Entendre que el reflex inclou sempre, sempre, l'entorn, paisatges, els altres. I havia portat també aquest del meu amor sense casa, que aquest sí que és, es pot lligar i més ara des de l'antologia de Sebastià Portell que ha publicat que amb aquest nom en poemes com és LGTB sí, no, però hi ha més sí. però és igual en poemes no. O la col·loca també PC poetes catalans sí, total. Sí. Per mi la Marçal és també i sobretot qui comença a parlar de manera molt explícitament de les poètiques del cos. A raó del cos, evidentment, ho fa per demostrar, bueno, per parlar d'un cos que és paraula, que és carn i que és doncs, l'experiència d'aquest dolor. I un cos que parla. Cos meu, què em dius? Com un crucificat parles per boca de ferida que no vol pallar fins a cloure's en la mudesa. Inarticulada, paraula viva. M'aniré saltant perquè alguns poemes, però sí que vull llegir aquests per acabar també de raó del cos, com si em vingués de tu la carn, la sang de les paraules. Llavors aquest com si em vingués de tu la carn, la sang de les paraules, jo el llegiria dient aquest que tu és la Marçal i d'aquesta sang de les paraules vull llegir ara un comiat per fer-ne per damunt de tot celebració de la seva vigència i de la seva actualitat. Dir-te adéu era això,
veure com cremen boscos i ser jo tots els arbres. També la pluja ferma que ha començat a caure. Gràcies.